Així és l'actual monestir de Sant Pere de Besalú, que data del segle XII. Però aquest podria no haver estat el primer edifici religiós que es va construir en aquesta localització de la vila comtal garrotxina. Un treball amb georradar ha permès localitzar les restes arqueològiques del que podria ser l'església que va precedir l'actual monestir. Una de les qüestions que teníem pendents, no tant de fer una recerca pròpiament dita, sinó per contrastar el que ja coneixem des d'un punt de vista així historiogràfic, que és que on es va construir l'església de Sant Pere, que és l'església del monestir, que és del XII, és probable que es construís sobre una antiga església que fos ja directament l'originària, que seria més o menys del segle X, aproximadament. Que això més o menys coincideix amb el sistema de construcció de les esglésies romàniques de Catalunya de l'època, perquè de fet a Santa Maria, quan vam fer les excavacions arqueològiques, també ens va aparèixer l'església antiga, i en aquesta església antiga, per cert, hi havia doncs, una cripta que també es va descobrir en aquell moment, i que és una de les qüestions també que aquestes prospeccions que fem a través del georradar puguin acreditar si l'existència de la cripta de Sant Pere, que molta gent n'ha parlat. Amb el georradar s'han localitzat uns murs que podrien correspondre a aquesta església original. Durant l'escaneig del subsol també s'ha descobert una gran ossera al centre de la nau de l'actual monestir, on fins a inicis del segle XIX s'hi podrien haver enterrat els monjos del monestir. El georradar també ha detectat una dotzena de vasos funeraris. Segur, Sant Pere, el que hi ha és que durant molt de temps s'hi van enterrar, entre altres i especialment destacats, diferents abats del monestir de Sant Pere, i per tant en les primeres prospeccions i visions que s'han fet a través del georradar, el que constata és que realment s'hi enterrava moltíssimes persones, bàsicament abats del monestir. Els treballs amb georradar s'han fet en el marc de la recerca de l'antic cementiri jueu de Besalú, que s'intenta localitzar a la zona de Can Banyà. Aquests treballs arqueològics es fan a través d'un conveni anual de l'Ajuntament de Besalú i la Diputació de Girona per dur a terme accions de caràcter arqueològic i permeten completar i verificar amb proves arqueològiques el relat històric de Besalú. Verificar una explicació històrica des d'una perspectiva arqueològica, que em sembla que també és una bona metodologia per donar veracitat a les explicacions històriques i per anar completant, tal com deia abans, una mica un relat històric que fos del tot contrastat, fins i tot des d'una perspectiva arqueològica. Un cop analitzades les imatges que s'han pogut fer aquests dies amb els treballs amb el georradar, l'Ajuntament de Besalú farà públiques les conclusions que s'extreguin d'aquests treballs.